Llegó no centenares, miles de personas. Muchos murieron por camino por las montañas. Cuando llegaban a la frontera, a la cárcel. L'objectiu prioritari de l'organització és la resistència armada contra els nazis i el salvament de jueus. Esteu aquí per entrar a l'armée jueva. Jurant, us comprometeu a fabricar documents falsos, a amagar gent, a organitzar el pas clandestí de fronteres. Van firmar un acord pel qual tots els joves que passaven es comprometien a anar a Israel i servir a la Gana. Abans de marxar li vaig dir: si dius a algú que m'has vist, hi jugues la vida. Acostant-nos a la primera casa del poble, surt un alemany. Van passar bastants. Mai colla. Pot ser la vegada que més 5. 3, 4, 2... I el dic, per mi eren uns héroes que anaven a combatre contra el nazisme en aquella època. I sento un que diu a l'altre: aquí descansa. Jo els havia de matar. I li vaig dir al guia que no podia continuar. Sí que pots, i et porto jo. I em va carregar a coll. Em faria falta un altre guia. Bé, jo que escoltava la conversa vaig dir: papa, jo vindré amb vosaltres. Vull venir. Dic que és formidable, formidable. I no vam tenir temps de pensar. Ni se'ns va acudir dir-li: gràcies, senyor.